Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes una setmaneta més aquí a la secció de cinema i tecnologia de Metadata. Ja ho hem dit moltes vegades, no? Que el cinema sempre ha estat impulsat per les noves tecnologies, no? És a dir, que molta part de les evolucions del cinema han passat per les implementacions de noves tecnologies. Però clar, quan parles d'aplicar noves tecnologies al cinema, el primer que et ve al cap, doncs fàcilment pot ser el croma, per exemple, no? La pantalla verda aquella de darrere per substituir el fons. O el famós CGI que tants detractors i adoradors té últimament. Però no tenim en compte que hi va haver un dia que el màxim exponent de l'aplicació de noves tecnologies en el cinema era el so. Clar, és que un moment, pensem un segon, hi va haver un dia que de cop a les pel·lícules que no s'havia escoltat mai res es podien escoltar diàlegs, música. Els petava el cap? Els petava el cap. Així que avui farem una mena de repàs de les primeres aplicacions de la tecnologia en el cinema. Avui seré el vostre professor d'història. Fora conyes, de fet, el naixement mateix del cinema ja va ser un avenç tecnològic. De fet, va ser un avenç tecnològic per treure's un dubte de sobre. Estem a l'any 1879 i hi ha dos homes que es pregunten: un cavall, quan galopa, hi ha algun moment on cap de les seves quatre potes toquin al terra? I què van fer? Doncs van fer fotografies a un cavall mentre corria, les van posar a el que coneixem ara, 24 fotogrames per segon, i els hi va quedar com esteu veient a la imatge. Aquesta és la considerada primera pel·lícula, imatge en moviment de la història. I és cert, un cavall galopant hi ha un moment on cap de les quatre potes toca al terra. Qui hagi vist Nope de Jordan Peele, això ja li sonarà una miqueta. Evidentment encara hi havia molt per fer al món del cinema, però l'any 1898 va arribar una nova gran innovació en el pel·lícula curt, no sé com ho direm això, Come Along Do, on per primera vegada es va fer servir l'ús del muntatge per establir una continuïtat entre els plans. De fet, com veieu, no és que estigués massa ben executat, però era un principi. El cinema seguia evolucionant i a l'any 1902 van arribar uns germans que igual us sonen els noms, els Lumière, que a banda del perfeccionament de tècniques i efectes especials, se'ls atribueix la construcció del primer estudi cinematogràfic de la història, que no deixava de ser una mena d'hivernacle que tenien al pati del darrere i que per mirar de controlar la llum natural va ficar unes cortines de paper que tapaven tot l'hivernacle a mode de difusors. 4 anyets més tard, el 1906, data la primera pel·lícula d'animació de la història, on, com podeu veure, pràcticament ho podríem resumir en una pissarra, fas un dibuix, una foto, borres, tornes a fer un dibuix, tornes a fer una foto... És que clar, mireu, es nota bastant com va canviar la il·luminació. Però bueno, per l'època estava molt bé i al final va acabar sent la base per molts projectes futurs. Amb tot això, el cinema ja s'havia assentat bastant a la societat. La penya li molava anar a veure les pel·lícules, impressionar-se amb tots aquests canvis que cada vegada eren més recurrents. I el 1927 arriba la ja famosíssima El cantó de jazz, pel·lícula coneguda per ser la primera de la història amb so. Sí que és cert que la pel·lícula intercalava seqüències mudes amb d'altres amb diàlegs i música cantada sincronitzada amb la pel·lícula. Una autèntica revolució que va arribar de la mà de Warner Bros. I que va canviar per complet el món del cinema fent-lo molt més semblant al que tenim a dia d'avui. I poc més de 10 anys després va arribar l'altre gran canvi que ens acostava encara més al cinema que vivim avui en dia. I és que es va estrenar The Thief of Baghdad, la primera pel·lícula de la història en fer servir chroma key. Com veieu també, amb unes tècniques molt rudimentàries, tornem-hi, és la primera, però a pesar de que ara ens fiquem les mans al cap amb aquestes imatges, van assentar les bases del que és pràcticament el 90% del cinema avui en dia. Com us deia, un dels grans pilars de l'evolució del cinema sempre està la tecnologia. Ho acabem de veure, des de la creació del moviment, amb aquell cavall a veure si veien si aixecava les quatre potes o no, passant per la primera vegada que es va fer servir un muntatge per explicar una història, fins a la inclusió del so o l'invent de les pantalles verdes. I sí, a dia d'avui mola moltíssim veure com aquell pèl d'aquell osset de peluix en aquella pel·lícula d'animació sembla pràcticament real. Però no oblidem que hi va haver un dia que una persona va anar al cinema, de cop va escoltar que algú parlava i va flipar. M'he deixat uns quants exemples més per comentar, així que si t'ha agradat aquest vídeo i has arribat fins aquí, deixa un bon like, així jo sabré que t'ha agradat aquest contingut i que potser vols veure en algun altre on parlem d'aquests que m'he deixat. A mi em sembla un bon tracte. I ja si vols estar sempre atent o atenta a tots els vídeos d'aquest tipus que pugem i donar suport al contingut en català a YouTube, subscriu-te al canal. De fet, ara et sortirà, no sé si per aquí o per aquí, algun dels nostres vídeos que pots clicar que està guapíssim. Guapíssim! Apa, ens veiem aviat, ciao!